Fem funcionar el país donant suport als ajuntaments, al món local, aquesta és una pota important del departament, però també impulsant una funció pública i una modernització de l'administració. També fem funcionar el país desplegant les tecnologies de la informació i la comunicació, vertebrant el país amb aquest desplegament de les telecomunicacions, de les infraestructures de telecomunicació per garantir igualtat d'oportunitats a tot arreu, es visqui on es visqui, per tant, telecomunicacions i societat de la informació, i també impulsant els valors del civisme, del voluntariat, de les entitats, de les associacions, de la gent gran a través d'una altra pota que en diem la Secretaria d'Acció Ciutadana. Més de 600.000 persones voluntàries a Catalunya, i de les 40.000 entitats que hi ha a Catalunya, 15.000 estan actives, plenament actives, i d'aquestes 15.000 entitats n'hi ha 7.000, que són moltes, que es dediquen exclusivament al voluntariat. Per tant, a Catalunya hi ha aquestes 600.000 persones en 7.000 entitats vinculades a l'associacionisme i al voluntariat. Voluntariat lingüístic, voluntariat social, voluntariat del tercer sector social, voluntariat esportiu, voluntariat de tot tipus. Aquesta és una marca de país, per tant havíem d'impulsar aquest Pla Nacional d'Associacionisme i Voluntariat. Per tant, estem parlant d'una eina molt potent per vertebrar i per cohesionar el país a través d'aquests valors. En la gent jove, en l'ambient jove, hi trobem molt i molt voluntariat, però no únicament en la gent jove. Com deia abans, tenim més de 600.000 persones voluntàries, tenim més de 7.000 entitats actives que treballen exclusivament en temes de voluntariat, i la gent jove ocupa una part molt important d'aquesta franja, però són moltes les persones, més enllà de la seva edat, que destinen una part del seu temps de manera altruista, sense esperar res a canvi. Sense esperar res material a canvi, perquè sempre s'ha sentit a dir, és una gran veritat, que aquell qui dona més sense esperar canvi és el que rep més també. El desplegament de les infraestructures de telecomunicacions pel conjunt del nostre país és l'única garantia de poder aconseguir l'objectiu de garantir la igualtat d'oportunitats es visqui on es visqui. La Secretaria de Telecomunicacions i el Sector de la Informació està fent una feina molt gran en aquest sentit, a través de diverses eines, de diverses planificacions, com pot ser, per exemple, el Pla Catalunya Connecta, que es diu que abans no acabi l'any 2010, tots els nuclis de població de Catalunya de més de 50 habitants i tots els polígons industrials del país estaran connectats a l'internet de banda ampla, a la telefonia mòbil i a la TDT. El Departament de Governació està compromès en posar damunt la taula i en aprovar per part del Govern i després el Parlament la llei de l'organització territorial de Catalunya, la llei de les vegueries, perquè Catalunya precisa i necessita de totes disposar d'una organització territorial pròpia, vinculada, lligada al catalanisme polític i per tant que superi la visió provincial del país. Les províncies, la visió provincial i el catalanisme polític són conceptes contraris, conceptes antagònics. Per tant, de la mateixa manera que nosaltres tenim Generalitat o que tenim el desplegament dels Mossos d'Esquadra, ha de disposar d'un model d'organització territorial propi.